Coses que es diuen dels joves. Que estan enganxats al sofà. Que no es comuniquen. Que passen de tot. Segur? 3xl.net, cada dia al K3. Quan estimes, tens por de fotre't una patacada. Vull un home diferent. Igual que les ven. Jo no estic enamorat de tu. Sí, li diré tot com raja. No saps què fer amb la teva vida? Déu meu. Has pogut fer la dura? Passa de mi. Berlín, Berlín, els dilluns a la tarda, al K3.